que per primera vegada des dels 12 anys que he estat al càrrec de la regidoria d'Hisenda d'aquest Ajuntament, des del 2012, este mes de desembre no portarem a ple ni s'aprovarà una proposta de pressupost municipal. I no és per manca de voluntat d'aquest equip de govern, sinó perquè les circumstàncies fan que es preferisca treure rèdit polític i desgastar la tasca del govern abans que vetllar pels interessos dels 8.500 habitants de Pedreguer. Els motius són els següents. Les previsions econòmiques per al 2024 tindran unes repercussions en les inversions i en la despesa social, cultural, esportiva i d'oci de l'Ajuntament de Pedreguer, en el sentit de que una vegada vist i estudiat l'esborrany de pressupost, hem vist que hi ha hagut un augment, o se preveu un augment de despeses en jornades de plantilla de 427.000 euros, en energia elèctrica d'uns 100.000 i de recollida de residus 33.000, que ascendeix a un total de 560.959 amb 56, més la pujada generalitzada de matèries primeres i l'IPC, amb la qual cosa, vist un primer esborrany, se'ls va traslladar als grups, així en un primer esborrany, sense incloure cap proposta nova, un dèficit de 452.910 euros en 46 cèntims, inclosos ja els ingressos de més de la taxa de residus que sí que es va aprovar. Davant d'aquests números, com s'hem explicat, cal aprovar un pressupost que estiguera actualitzat a la realitat del 2024, és a dir, és necessari quadrar les partides de despeses i d'ingressos i sols n'hi ha dues alternatives. Una és augmentar els ingressos, és a dir, pujar impostos o taxes municipals, o les dues coses, i l'altra és disminuir les despeses que té l'Ajuntament, i això és disminuir les inversions, els serveis i les quantitats destinades a ajudar associacions i entitats del poble. Per part de l'equip de govern, per evitar disminuir aquests serveis o reduir aportacions a les entitats, es va proposar una pujada de l'IBI que significava uns 250.000 euros i una pujada de la taxa de residus que significava uns 113.000 euros d'augment, amb un total de 368.153 en 35. Pensàvem que no era una proposta elevada, per tal com, així i tot, la proposta de Pedreguer proposta era del 0,62 en l'IBI, quan en el que és la comarca de municipis de més de 5.000 habitants, per baix de Pedreguer només quedaria Teulada, perquè la resta, Benissa puja al 0,80, Ondara va pujar al 0,74, Gata al 0,95 o Dénia a l'1,05. I, per altra banda, pel que feia el tema de la taxa de recollida de residus, doncs també era, si observen en 110, era la proposta que es va aprovar, mentre els altres municipis, doncs, com poden veure, la taxa era prou més elevada. Un augment molt moderat que la resta de municipis han vist com l'única manera per a mantenir els serveis dignes. Gata, on el grup socialista ha donat suport a la pujada de l'IBI, la taxa de recollida de residus i l'impost de vehicles. Benissa, on el PP ha aprovat la pujada de l'IBI i l'impost de vehicles. Ondara, on el PSOE ha donat via lliure a pujar de l'IBI, la recollida de residus, la piscina municipal, l'expedició de documents i l'impost de vehicles. Dénia, on els socialistes pugen l'IBI i l'aigua. Xaló, on Compromís puja la recollida de residus. Poble Nou de Benitatxell, on independents pugen també la recollida. Benidorm, on el PP puja IBI i recollida de residus però desestima la taxa turística. Santa Pola, on també el PP puja recollida de residus i l'IBI. O Xàbia, on el PP se n'ha adonat que allò de baixar impostos és populisme pur i dur i recuperarà la taxa de recollida que l'any passat es va llevar. Si no n'hi ha majors ingressos, cal reduir despeses d'aquelles partides que es poden reduir, que són inversions, despeses impròpies, com cultura impròpies són que no té un ajuntament obligació d'oferir-los, encara que s'ofereixen, com cultura, educació, oci, turisme, comerç, esport, serveis socials, etc. Fent com a exemple, podrien ser subvencions a comerç local o professionals i autònoms, l'aportació a la residència del Carmen, subvencions a institucions culturals, 69.000 euros, aportació a comissió de festes, les subvencions a institucions socials,
patrocinis, competicions esportives. Aquest llistat és com exemples, en podrien veure més. Subvencions a institucions esportives, 68.000, beques estudis superiors, 15.000, ajudes a benestar social, uns 24.000, festes populars, 33.000, promoció i foment del comerç local, 22, o la promoció i foment del turisme, 6.000. Aquest llistat, per exemple, seria un total de 426.000 euros que podria subsanar la falta d'ingressos afegits. Davant de la negativa del plenari de l'oposició a poder ingressar més diners mitjançant allò que han fet la pràctica totalitat de municipis, és a dir, pujar impostos i o taxes sense aportar, per altra part, cap altra proposta, tenim dues alternatives. Una és intentar aprovar uns pressupostos amb retallades importants o prorrogar els pressupostos. Veient l'opció 1 inviable, no només perquè és difícil decidir d'on retallar i tampoc els grups de l'oposició ens han aportat cap idea constructiva, sinó sobretot perquè tampoc tenim la garantia de que s'aprovaren, aquest equip de govern s'inclina per l'opció 2 i anar fent modificacions de crèdit en el moment en què entre el romanent i en el moment en què es pugui gastar aquest romanent, ja que aquests diners no poden començar a gastar-se fins al segon trimestre més o menys de l'any. A més, fa uns anys, pel tema de la crisi de la pandèmia, com saben, es permet el seu ús per a despeses de tot tipus, però aviat des del govern es tornarà a legislar per tal que només es pugui gastar en despeses financerament sostenibles. No servirà, doncs, ni per a jornals ni per a energia. Dit això, i a pesar que a algú li sembla que això li desagrada, el nostre poble ha tingut la sort, gràcies a la gestió del Departament Econòmic i de regidores i regidors dels equips de govern que he tingut l'honor de presidir, hem tingut la sort de disposar cada any de més d'1 milió d'euros en romanent, que a pesar del que proclamen veus que no sé si interessades o ignorants, que tot pot ser, no es queden en els bancs i se romanent, sinó que s'ha emprat, per exemple, enguany ha hagut un romanent, hem gastat la quantitat de 1.507.000 euros de romanent del 2022 per a coses com les factures rebudes en el 23 que eren del 2022 o tots els contractes adjudicats i que no s'havien realitzat abans, com pluvials, canvi de fanals, el castell de l'Ocaibe, la instal·lació fotovoltaica de l'espai cultural, la rotonda de l'entrada de les Ventes, la restauració de la Font de la Glorieta, projectes del Pla Convivint, rehabilitació de l'edifici multifuncional i, a més d'això, la reparació i conservació de vies públiques, de camins i barrancs, d'edificis municipals, de col·legis, de la Casa Campell, d'enllumenat i de maquinària i instal·lacions, tallers i cursos de la Regidoria de Cultura i Educació, tractament i transport de residus, servei de recollida d'animals, adequació del retent de la policia local, aportació a la MASMA, l'espai cultural, aportació al Consorci de Bombers, obres del clavegram de l'Avinguda del País Valencià, obres de millora de les galgues, adquisició del parc mòbil d'educació, activitats culturals, els vestuaris del poliesportiu o l'adquisició de l'escenari, entre altres. I que ara, el 2024, ens tocarà emprar per allò que hauríem finançar a càrrec als ingressos per impostos, deixant de fer les inversions que podríem fer amb aquest romanent. Per això, en conclusió, és això que davant d'esta previsió en l'esborrany de pressupostos, vista la pujada de despeses, sense ingressar més diners, ens veiem obligats a prorrogar els pressupostos. Si es prorroga el pressupost, les quanties consignades en el 2023 passen amb el mateix import per a 2024. Si alguna de les partides necessitaren augmentar la quantia assignada, ja seria cosa de l'Ajuntament augmentar-la via modificació de crèdits. Però, com hem vist, si es tornen a establir les regles fiscals, aquestes modificacions produeixen un incompliment de l'estabilitat i en principi no ens convé. Pel que fa a les subvencions nominatives a associacions per conveni, en vigor al 2024, l'import serà el que estipula el conveni. I aquestes associacions no han de preocupar-se si no tenim prou consignació, l'Ajuntament ho haurà de solucionar via modificació, obligatòriament, perquè hi ha un conveni signat. Les previsions a l'alça d'altres partides serà decisió nostra, per fi de l'Ajuntament, sempre que quede romanent, tenint en compte que primer que tot serà modificar a l'alça les despeses de personal compromeses per tots nosaltres quan vam aprovar la relació de llocs de treball o les despeses de manteniment contractades i subministrament varis
que aquest any 2023 ja han estat per damunt de la consignació inicial. En tot cas, quan se prorroga el pressupost és fins que s'aprove. Això vol dir que igual el mes que ve, o si 2 mesos, o si trobem la manera de tindre més ingressos, es pot portar un pressupost per aprovar a gener o a febrer o a març. I aquesta és la situació més o menys i l'explicació de per què este mes de desembre no portem a una proposta de pressupost municipal.